el mòdul 6, sobre paràsits i nutrició, es parlarà en la lliçó 6-7 del parasitisme intestinal i desenvolupament infantil. La parasitosis intestinal és causada per protozous i helmints que comprometen principalment l'intestí. Actualment, són un dels principals problemes de salut en el món, degut a prevalença alta en regions on la infraestructura de salut és deficient i hi ha sistemes de sanejament deficients i la higiene és inadequada, el nivell socioeconòmic és baix i, a més, la taxa d'escolaritat també. La parasitosi intestinal és una de les causes més importants de morbiditat, deterioració constant de l'estat nutricional per l'absorció de nutrients, atròfia del creixement de xiquets i xiquetes i la capacitat cognitiva reduïda. La parasitosi intestinal afecta l'estat nutricional i a la disponibilitat d'energia, que afebleix l'activitat del sistema immunològic en agreujar-se per infeccions i augment de la seva incidència. La població infantil és la més vulnerable, tant per la falta d'hàbits d'higiene com per la immaduresa del seu sistema immunològic. L'estat nutricional de la població infantil es pot determinar amb el programa lliure de la OMS Juantro per a edats de 0 mesos fins a 5 anys i Juantro Plus per a edat escolar i adolescents a partir de 5 anys fins als 18 anys. Amb aquests programes es calculen els Z-scores, definit com a mesura estadística que demostra la desviació de la mitjana del valor analitzat respecte als patrons estàndards. Així, parlem de Weight for Height o pes per a la talla, valor donat únicament per Juantro per a menors de 5 anys, Weight for Age, pes per a l'edat, Height for Age o talla per a l'edat i Body Mass Index for Age o índex de massa corporal, la relació pes-talla per a l'edat. Cal ressaltar que quan es parla de la relació talla per a l'edat, Height for Age, valors menors de menys 2 desviacions estàndards determinen situacions de baixa talla per a l'edat, o l'anomenat dretiment o stunting en anglès, indicador de desnutrició crònica. S'associa a retard físic i cognitiu, amb dificultats d'aprenentatge degut a episodis sostinguts de desnutrició per llargs períodes d'ingesta insuficient i o infeccions repetides com les parasitosis intestinal. I quan es parla de relació pes per la talla, weight for height o índex de massa corporal per la talla, valors de menys 2 desviacions estàndards determinen situacions d'emaciació o wasting en anglès, caracteritzat per una ingesta insuficient de forma no continuada, és una privació greu d'aliments en un període curt de temps, inclús combinat amb una mala absorció de nutrients causada per factors infecciosos o malalties, que pot afectar tant al pes, amb una pèrdua severa, com a la talla. El patró de creixement de l'OMS confirma que tots els xiquets i xiquetes nascuts en qualsevol part del món que reben una atenció òptima des del començament de les seues vides tenen el potencial de desenvolupar-se en la mateixa gamma de talles i de pesos. El patró demostra que les diferències en el creixement infantil depenen més de la nutrició, les pràctiques d'alimentació i el medi ambient i l'atenció sanitària que de factors genètics o ètnics. La desnutrició infantil és un problema que causa gairebé la meitat de les morts en xiquets i xiquetes menors de 5 anys en tot el món. Segons l'informe d'estimacions de malnutrició infantil del 2019 publicat per UNICEF, la OMS i el Banc Mundial, un de cada tres xiquets i xiquetes menors de 5 anys no creix adequadament, tal com es mostra en el mapa mundi que vos he dit. En la segona conferència internacional sobre nutrició, organitzada per la FAO i la OMS, es va exposar que l'agenda 2030 per al desenvolupament sostenible de Nacions Unides instava a abordar totes les formes i causes de desnutrició.
Hi ha pocs estudis que confirmen que les parasitosis intestinal tenen relació amb l'estat nutricional dels xiquets i xiquetes, sobretot perquè no s'estudien de manera conjunta, sinó en estudis independents sense arribar a considerar les dues variables conjuntament. L'OMS ha reconegut que ambdues són molt freqüents en la infància i que estan interrelacionades. I de manera general s'entén que les parasitosis intestinals s'associen a desnutrició, retard en el creixement, anèmia i disminució del rendiment físic i mental. El retard en el creixement detectat es deu a una restricció calòrica proteica durant un temps prolongat, on la presència de paràsits juga un paper important perquè es produeix una reacció inflamatòria mediada per citoquines que produeix pèrdua d'apetit. A més, afecta el metabolisme de les proteïnes. Els mecanismes a través dels quals les infeccions parasitàries causen anèmia i desnutrició inclouen l'afectació de la mucosa intestinal per part dels paràsits, que accelera el trànsit intestinal i redueix la secreció de sals biliars com a conseqüència de donen una mala absorció de nutrients. En la població infantil, les conseqüències per a la salut associades a les infeccions parasitàries inclouen un desenvolupament físic subòptim i una reducció de l'aprenentatge i el rendiment escolar. El problema de les parasitosis intestinals i la malnutrició requereix d'enfocaments i consideració diferents segons estiguen considerant països de baixa renda o països en vies de desenvolupament econòmic o països d'alta renda, també anomenats països industrialitzats. Es poden enumerar unes certes característiques que poden diferenciar-se entre les zones. El primer que diré fa referència als països d'alta renda i als de baixa renda i els segons als països d'alta renda. Multiparasitisme versus monoparasitisme, desnutrició crònica versus doble càrrega de la malnutrició, detriment versus normopès, malalties endèmiques versus malalties emergents, infeccions recurrents versus infeccions úniques. En països de baixa renda, la desnutrició crònica amb afectació de la talla, les deficiències nutricionals i les infeccions múltiples de paràsits intestinal continuen sent molt freqüents, suposadament relacionades amb mesures higièniques insuficients per falta d'aigua i dificultats d'accés als aliments. Malgrat el reconeixement de les infeccions parasitàries com a causes importants d'anèmia i desnutrició en les poblacions humanes dels països endèmics, no s'ha investigat a fons el seu efecte combinat sobre la salut humana. En països d'alta renda, els moviments poblacionals, la importació i exportació d'aliments al costat d'altres factors com el canvi climàtic, estan considerant quines espècies paràsites a priori poc rellevants mereixen el qualificatiu d'emergents. A més, s'observa una tendència a l'associació infecció parasitària excés de pes, podent explicar-se per l'estat inflamatori que minva el sistema immunològic i facilita l'assentament dels paràsits intestinals. En els estudis de nutrició s'analitzen els valors antropomètrics, l'alimentació, l'activitat física, deixant en costat les possibles patologies que poden existir associades a aquestes estats de malnutrició, com pot ser parasitosis intestinal o altres causes d'origen infecciós, immunològic o genètic. Per tant, es necessita més recerca per a comprendre millor la càrrega de les coinfeccions, descriure les seues conseqüències combinades per a la salut d'una població i determinar la seva implicació en les estratègies de control de malalties. Per últim, deixar unes referències bibliogràfiques i enllaços per aprofundir més en aquest tema tan interessant.